dit abans que avui els gossos d'atura, a més de la classificació de la prova d'aquest dia, doncs estan també sumant punts per l'etiqueta del campionat que organitza el Club de Gossos d'Atura Català. Lliga monogràfica, exclusivament de gossos d'atura. Saps la pressió que té? La pressió dels globus de la gent, no falta res. Jo crec que fent la gespa i que ell volia jugar que no pot. Necessitem una bosseta i com que hem de venir havent fet el pipi i el popo de casa nostra, doncs això significa en competició i avui a exhibició també un pipi encara el permetem, però això significa bastant diner. Per què es fa? Doncs perquè els altres gossos